Atenció als amants del jazz i sobretot als jazz de fusió, perquè torna amb més força que mai. Ho fa amb Calidoscòpic, el nou treball d'Antus. Antus, què tal? Bon dia. Molt bon dia. A veure, explica'm què és el Calidoscòpic, com el definiries? Doncs Calidoscòpic és un projecte molt personal, estem parlant de 10 cançons que composen el disc. Un disc molt eclèctic on mantins per primera vegada en el jazz contemporani, però també continuo amb el jazz clàssic i tot això barrejat amb sons de la Mediterrània, sons que conec molt bé perquè venen d'altres projectes anteriors, i també dos elements nous, el pop i el rap. Doncs un disc eclèctic on per primera vegada canto en català però també en anglès, en un idioma inventat que és fusió de la meva llengua materna, que és el sicilià, i després el napolità i el català. Has parlat del jazz, però també del rap, també has parlat del pop. Com ho fas perquè tot això quedi lligat a dins aquest disc? Doncs ho faig a través d'un calidoscopi, realment, perquè... D'aquí el títol. Exacte, perquè precisament quan mirem els objectes o les persones a través d'un calidoscopi, doncs més obrim el calidoscopi, més s'altera la forma i les llums d'aquest objecte que estem veient. I per tant, això té un reflex també en la música. Miro la música a través d'un calidoscopi i per tant, tot això, la realitat de la música, les seves formes, les seves llums canvien, i per tant és per això que el disc és molt eclèctic i trobem totes aquestes fusions de sons. Antus, escolta'm, moltíssimes gràcies per venir a presentar-nos Calidoscopi. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.